què tal? Aquí el senyor Ramon, assegut al sofà de les golfes, a dir, com sempre, quatre veritats d'aquesta ciutat. El sofà, un contingut de les golfes, amb Adrià Recasens i companyia. Venen les eleccions, oh! Una altra vegada votar, omplir els carrers de banderoles, de mítings i de pamfletos. Quina mandra. El govern català no es va posar d'acord amb els pressupostos i amb altres polèmiques com el Hard Rock. I al final el president va dir, au, aneu a cagar, oi, a votar. Jo no obro la porta de casa, no sigui que em toqui anar a una mesa electoral. Que això de mesa no ho he entès mai, si en català es diu taula. En fi, ara els polítics estan agafats amb els cataplines, amb aquesta llei electoral. Ni inauguracions, ni presentacions, ni ostentacions. Jo prou es van lluir les processons, tu. Oh, i què em dieu de la façana de l'Ajuntament? Tota plena de ferralla i dels endemiatges a les bastides per restaurar la façana. Era hora, tu, que es queia a trossos. Sembla ser que estarà enllestida per Sant Magí. Això esperem. No em vull ni imaginar si el Viñuales i los Ramos han de pujar a l'andami i fer el pregó o el saluda. Us imagineu? El Bustamante quan era paleta. Ah, i ha posat a arreglar l'Ajuntament les càmeres del plenari que fa temps que estic reclamant per fer la meva secció del sol ple. En Viñuales em va contestar per privat. Estem en ello, senyor Ramon. En fi, que ara suposo que tots els polítics estaran desitjant que la seva rèplica segui en aquest sofà on no hi ha restriccions electorals. A dir el que ells no poden dir perquè tenen els llavis cosits, clar. Bueno, i ara me'n vaig a parlar amb direcció perquè a mi se me va prometre ser reporter del carrer de les golfes i aquí no em troca ni Cristo. Enric, a veure, jo vull fer reportatges dels carrers de les golfes. Aquesta setmana hi ha Miss Espanya, Lleida Salou, podríem fer un reportatge. Home, senyor Ramon, però qui ho farà millor que el nostre Ricard Checa? No!